L'aigua que sorgeix de l'aqüífer de l'Anoia es recull des de fa centenars d'anys a la bassa que hi ha a Capellades. El poble es troba a mitja alçada d'una vall i el pendent crea una força que s'ha aprofitat tradicionalment amb rodes hidràuliques. Un molí era capaç de produir més de 4.000 fulls al dia, una producció gairebé industrial. El Museu de Capellades, el Museu de Paper, va fer una sèrie de consultes intentant saber el que es podia fer amb la rodada del molí. En el sentit que és evidentment una peça antiga que té un cert valor històric al nivell museístic, perquè s'ha utilitzat moltíssim la força hidràulica a Catalunya per impulsar maquinària en fàbriques distintes. I ens pareció molt interessant tindre un testimoni d'un dels últims, potser fuster vivint, que hagi estat especialitzat en aquest ofici. La primera roda que vaig fer va valer 4.000 pessetes. I llavors nosaltres teníem 7 fàbriques de paper. Només treballàvem per les fàbriques de paper i ja sempre teníem feina. No sé, perquè hi havia moltes rodes i no n'hi ha cap que sigui exactament igual. Sí. Cada fuster i cada d'això ho feia la seva... Vale. És a dir, que es feia per costum. Sí, perquè normalment ja n'hi havia de fetes i tenien que repartir tots els baixos. I si es feia la roda nova es havia de reconstruir com era. Com aquí havia dalt. El Museu Molí Paperer de Capellades és un dels museus més importants en el seu gènere a nivell mundial. És un museu viu en el que els visitants poden veure no només l'antiga maquinària, sinó tal com abans es feia el paper a mà. Amb més de 27.000 visitants a l'any, és un museu de primera línia del Museu d'Arqueologia Industrial i una part molt important és veure com es movia tota la maquinària i, per tant, és molt important per nosaltres tenir en funcionament la nostra roda hidràulica. La roda és el cor de tot el museu i, a més, les rodes i l'energia hidràulica és com el símbol de la revolució industrial a Catalunya. I esperem que tot vagi bé i que al cap del muntatge tornar a rodar la roda.